Avancem. ¡Vamos, Tarragona! Ja tenim en competició a la final de categoria veterà masculí, equips de Nàutic de Tarragona, Capgrossos de Mataró i Nàutic Flix. Jo això no ho sé girar, tu. Recordem, 4 siabogues en esta categoria i ja estan fent la primera siaboga, els 3 equips molt igualats. Veurem el primer pas per línia d'arribada. Sembla ser que Capgrossos de Mataró ha agafat certa distància i creuarà la línia del mig del camp de regates en primera posició, seguit del Nàutic de Flix i Nàutic Tarragona. Recordem, Nàutic de Flix en competició. Equip patrocinat per Restaurant Ànima i Cafè de Mari. Segona siaboga. Veiem a Capgrossos de Mataró en primera posició. Creuarà el mig del camp de regates en primera posició. Quedarà una siaboga a la final de regata. Dos siabogues, perdó, dos. Capgrossos de Mataró en primera posició, seguit del Nàutic Flix i Nàutic Tarragona. Tia, això no se gira així ni de conya, perquè... No puedo, no puedo. Tengo que aflojar. Así subo y bajo. Que casi chocan. S'han parat mucho, Ya está. No les penalitza? Està penalitzat, s'ha tirat a l'altra. Venga, Nàutic Flix. Última siaboga, Nàutic Flix. Venga, ánimo. Ties, no ho sé girar. Ahora. Ya.
tenim a l'equip de capgrossos de Mataró a últims metres. Estaran les boies de final de regata. Capgrossos de Mataró, primera posició a la final, en la final de categoria sènior, perdó, veterà masculí. I ja tenim els del Nàutic de Flix fent les últimes parades. Final per Nàutic Flix. Propera final A, veterà masculí, natació de la carrer 1, Arenys carrer 2, Cambrils carrer 3 i Premià carrer 4. La línia de sortida, sisplau. Tripulacions, final A, veterà masculí.